Presentar-vos és un projecte que van encetar l'any, el curs passat, que aquest curs l'hem estat avaluant i que possiblement a partir del curs següent implantarem eh, gràcies a subvencions i ajudes que hem rebut una altra vegada a diferents territoris de, de Catalunya. Eh, la idea de presentar el territori com a, project, eh, com a protector parteix de diverses idees. La idea és que, i és una qüestió que ha anat sortint durant tot el matí, és que es fan moltes coses i possiblement hi ha molta gent que està treballant i molt bé però no ho sabem. Però fins i tot a eh, coses públiques la gent tampoc no sap què fan. Llavors, si nosaltres volem que els nens siguin capaços de demanar ajuda, els haurem d'explicar a on estan les persones que els poden donar ajuda. Per tant, la idea de territori està basada en aquesta premissa. És a dir, existeixen serveis, existeixen entitats, existeixen professionals que fan una feina molt ben feta, coneixem-la, apropem-la i fins i tot visitem-la. Aquesta seria la idea de, del territori com a protector. El, el projecte o el programa Red de Palabres es va, es va iniciar amb, amb una subvenció de la Caixa i per tant es va fer amb la, amb la xarxa del programa Pro Infància. En aquest moment la idea és, és obrir-lo als centres oberts de la, del territori català. I la idea de fer-ho era a través de la participació real i activa de totes les persones que intervenen en la idea de prevenció i protecció. Nosaltres som més del parer que la prevenció està molt bé, però que els adults tenim l'obligació de protegir els nostres menors. I per tant, si volem implicar els menors i els adults en aquesta tasca de prevenció i protecció, tots han de participar. I per tant intentem fer una tasca transversal i integradora en la que participin els professionals de referència d'aquests menors, per tant els educadors i responsables dels centres oberts, els pares, familiars, germans, tutors, que estiguin i, evidentment, els menors. Quan es parla de prevenció, sempre estem en aquesta idea de la prevenció primària, secundària i terciària. No? Llavors, en el cas de l'abús sexual infantil, ens hem trobat que hi ha diverses situacions. Una és que és difícil saber si un abús s'està donant, però sí que sabem que quan abans s'expliqui, quan abans es demani ajuda, les conseqüències i la repercussió que té l'abús en la vida d'aquesta persona i en, la, i en la dinàmica familiar variarà. Per tant, una de les coses que s'ha de fer i que creiem que és molt important és que hem de donar permís a la gent per parlar d'allò que li preocupa. I possiblement, si jo no he parlat mai de sexualitat ni d'abús sexual a una família ni a un menor, mai podrà parlar d'aquest tema perquè no sap que existeix ni li han donat permís per parlar-ne. Per tant, una manera de prevenir és parlar i explicar les coses. Per tant, com a prevenció primària, sí, és per a la població general, a famílies més o menys vulnerables, que poden estar interessades, evidentment són els pares que venen, són els que estan més interessats, en, en obtenir més coneixements, en explicar què és un abús sexual, en explicar què és una sexualitat saludable, en explicar què són mesures d'autoprotecció i també, evidentment, a prevenció secundària. I això ens possibilitarà després ofertar o oferir una prevenció terciària, que seria quan ja s'ha produït intentar minvar les conseqüències. Quan parlem de, de, de programes de prevenció, molts d'ells ens diuen, o moltes vegades ens diuen, que ens hem de basar en pujar els factors de protecció i disminuir els factors de risc. I veiem que dintre d'aquests factors, que no els anirem llegint tots, perquè bueno, estan en molts llocs i els podreu trobar en molts, veiem que una de les més importants és l'habilitat interpersonal de comunicació, poder parlar d'allò que em preocupa i, per tant, saber amb qui parlar d'allò que em preocupa. I, evidentment, una adequació afectiva sexual adequada, posar-hi nom a les coses, sense por. El Manuel em parlava que parlar d'abuso sexual a través de ciberbullying no? era complicat a les escoles. és bueno, es posar-li nom a les coses, encara que sigui complicat. I és més, en el moment, l'experiència que vam tenir va ser molt divertida perquè en un grup de, de nanos de 8 anys vam fer les, les sessions i quan vam anar a fer un retorn, que jo us explicaré com ho vam fer, hi havia una nena que no hi havia participat i, clar, de cop apareix la Pilar amb una sèrie de coses i tot sola, no sé què, com estàs? I, i els dic, escolteu, digueu-li a la vostra companya de què vam estar parlant en el taller. I totes, tots els participants, sense cap problema, van dir d'abús sexual infantil. I la nena que no havia participat es va posar vermella i es va posar a riure nerviosament. Però els que havien fet la tasca ho havien pogut parlar, ho havien pogut interioritzar i ja no feia vergonya. Val? I aquesta seria una de les qüestions importants. Quan treballem amb les famílies també s'ha de fer el mateix. I per tant, una de les coses que fem nosaltres en el projecte és que les mateixes activitats, evidentment adequades a uns i a altres, que havien fet els nens les van fer els pares, perquè aquest perill i aquesta por que tenen els pares, i de qui els hauran parlat si els han parlat de prevenció d'abusos sexuals? Quina por? A veure què els hi han dit. Bé, bueno, fem les mateixes activitats i veureu el que els hem dit. I per tant, no patiu, i aquí apareix tot el tema del territori, no? la integració en grups, la participació d'associacions i entitats veïnals, i per tant conèixer el que existeix. Moltes dels programes de prevenció, i mirar les crítiques que s'han fet, és que les les, les, els programes estaven orientats únicament als infants i adolescents i que això feia pensar a la societat que com els nens ja sabien com autoprotegir-se i com autodefensar-se, ja estava prou bé. I això no és cert perquè un nen de 8 anys té molt poques estratègies per protegir-se, molt poquetes. Quines són les recomanacions que ens fan quan hem de prevenir, quan hem de crear un disseny o un programa? Hem de parlar d'habilitats i, per tant, comunicació, assertivitat, demanar ajuda, contextualitzar la prevenció dintre d'una visió àmplia de sexualitat. Jo, quan, quan parlo amb les escoles, sempre els diem que per parlar d'abús sexual s'ha de fer des d'educació per la salut, que és un eix transversal que té el currículum dintre de l'eix transversal d'educació per la salut, d'educació afectiva o sexual. I dintre de l'educació afectiva o sexual es parla d'abús sexual infantil. Si comencem a parlar d'una cosa que ens espanta molt, possiblement no ens voldran sentir. Però en el fons, un abús sexual infantil és un problema de salut i s'ha d'enfocar des d'aquesta vessant molt més àmplia. S'ha d'incorporar a les persones significatives, s'ha de formar, assessorar i dotar d'eines als diferents professionals i dotar un de coneixement efectiu dels recursos socials disponibles a la comunitat. I això, tenint en compte aquestes recomanacions, és el que vam intentar muntar, aquest projecte, el rei de palabres. Com ho vam fer? El primer va marcar-nos uns objectius, quatre, no ho vam voler més. Capacitar els professionals per saber detectar, protegir i realitzar activitats de prevenció en l'abús sexual infantil. Capacitar i empadurar els infants i adolescents per saber com i a qui demana ajudes en situacions de maltractament. Dotar a les famílies d'informació i eines per detectar, protegir i denunciar situacions de maltractament i abusos i crea una maleta de recursos, és a dir, un material que havíem consensuat entre tothom. Qui van ser els destinitaris? Infants, famílies i professionals. Què és el que van fer? Com que ho vam presentar a la, a la xarxa de, del programa Pro Infància, ho vam ofertar a través de la FEDAIA a totes les entitats que volguessin participar. Van haver-hi vuit entitats que van voler participar i van fer una formació de 16 hores. Per tant, venien de cadascun dels dels diferents centres venien tres persones, que eren les que després estarien in situ a les activitats. Això que ens va permetre? Tenir un vocabulari comú, tenir una, una informació prèvia igual per tothom i tenir una motivació cap al projecte molt important. Una, una, estaven involucrats en aquest projecte des del seu inici. Van començar a treballar i a revisar materials preventius, van valorar les metodologies a, part, a, a realitzar amb cadascun dels grups i a partir d'aquí nosaltres vam crear un material. Això és un quadernet de treball que els vam donar a cadascú dels nens participants. Val? Perquè el que sí que volíem és que cada nen es portés alguna cosa cap a casa d'aquest projecte. I a la vegada vam crear un pòster molt simple que s'havia de quedar al centre. Us heu preguntat en quants centres educatius està el telèfon de la infància? A quantes aules hi ha un telèfon de la infància penjat a un suro? Com volem que un nen demani ajuda si no sap on? Doncs el que van fer és molt simple. Els van demanar a cadascú dels educadors de cada territori que fessin una recerca d'allò que hi havia significatiu en el seu territori, en el seu districte, en el seu poble, en el seu barri. Potser hi havia una associació d'anorexia i bulímia molt potent o potser hi havia una comissaria de Mossos d'Esquadra o potser hi havia el que fos. Llavors, què havíem de posar? El telèfon i l'adreça del centre obert, el telèfon i l'adreça dels centres sanitaris dels Mossos d'Esquadra, de serveis especialitzats, salut mental, del que fos, d'equipaments del barri. Jo no sé si en els vostres barris les bibliotecàries fan una tasca educativa fonamental. En el meu barri, que és el Bon Pastor, sí. Tenen tots els dies els nens que no estan enlloc fent deures a la biblioteca. Són persones molt importants que poden donar-nos moltíssima informació. I altres serveis socials. Doncs això ho vam fer entre tots i va quedar penjat al suro de cada centre obert. Què és el que vam fer després? Bé, bueno, aquí cadascú es presentava. Als, als nanos els oferíem la, cinc sessions de treball. En una, la primera en la que es treballava la violència, el que significava la idea de xarxa, de que moltes violències poden ser verbals i molt físiques i altres molt subtils i molt manipuladores i que per tant molt difícils de, de poder detectar. Després vam fer dues sessions a metodologia teatral, perquè nosaltres creiem que els nanos estan massa acostumats al paper i al boli, i això és massa col·le, i a vegades es desenganyen, no?, i es de, desenganxen de, de del treball, però quan tu els fas actuar, quan tu els vas fer posar-se a fer situacions teatrals, entren molt millor. I llavors, des de fa un temps, comptem amb un parell d'actors del teatre social que ens ajuden a, a participar, i ja, a ja portar a terme molts dels projectes. I en aquestes situacions es parlava de les que eren situacions abusives, que ens molestaven, que ens acusaven, de com demanar ajuda. Després hi havia una altra sessió en la qual el que es feia és parlar d'abusos sexuals tal qual, començant a parlar de què els sabien ells de sexualitat, que els havien parlat els pares, si els feia vergonya parlar-ne, bueno, a veure per on anaven i segons el que ells ens aportaven avançàvem més o no, però almenys posàvem la paraula, perquè creiem que era important i també els explicaven doncs, bueno, els diferents tipus d'abusos o de per què costa tant demanar ajuda, per què ens fa vergonya, per què ens sentim culpables. I per últim hi havia una cinquena sessió que és que feien una excursió a un dels serveis d'equipaments del seu barri. I, per exemple, van anar, un dels grups va anar a Mossos d'Esquadres i els van fer una, una explicació de què és, un, bueno, de és una comissaria, que, que fan a part d'agafar denúncies, de com et pots adreçar a una pàtria que va pel carrer. Uns altres van anar a un centre de salut i la treballadora social del centre de salut els va fer una explicació i els va apropar als serveis més adolescents, eren aquests que podien fer servir a nivell de llevadores. Uns altres van anar a serveis socials i els van fer també una, una, una explicació de, que, de què pot soferir-li serveis socials. Altres van anar a diversos equipaments de barri i la veritat és que tots els... Eh, tots els eh, professionals que van participar en aquestes excursions ho van valorar d'una manera molt, molt positiva. Després, bueno, mireu, aquesta seria una mica la, la idea, eh, de com quedaria un, un mural ja, ja penjat. Es treballava amb ells i cadascú anava explicant el, el que volia i després van poder treballar també amb pares. Amb els pares se'ls se oferia dos sessions de treball en el que intentàvem era aglutinar. L'excursió no la fèiem, per tant, se'ns quedaven quatre sessions, i intentàvem, a través del teatre, sempre fer-los fer les mateixes activitats que havien fet els seus, els seus fills, però demanar-los que facin el canvi. Al teu fill li demanem que et demani ajuda, a tu et demanem que escoltis i donis ajuda. I, per tant, seria una visió diferent. Uh, bueno, aquest és Joel, l'actor amb el que col·labora amb nosaltres. I aquesta va ser una experiència per mi superinteressant. En una població on la majoria del col·lectiu que tenien el centre obert era gitano, quan es va demanar, bueno, quan es va oferir l'opció de, fer, de fer el treball amb pares, es van trobar que alguns pares, homes que volien participar, es van trobar amb la mare i amb la dona. I tenir la mare i la dona en el mateix grup era excessiu. Llavors l'educador em diu, si jo t'aconsegueixo un grup d'homes, tu vindries a fer una sessió només amb homes? I dir, hosta, seria genial. Total, que amb ells van fer només una sessió. Els van portar a berenar, això sí, perquè era una motivació extra, també s'ha de tenir en compte. I bueno, vam tenir l'oportunitat de treballar amb vuit pares gitanos, que mai a la vida havien fet un treball conjunt ni havien participat en cap activitat comunitària a aquest nivell. Evidentment, eh, va haver un procés de selecció important perquè hi havia famílies que no es portaven massa bé i no era qüestió. Això és com els casaments, que no pots juntar el tiet Joan amb la tieta Maria, doncs una mica era el mateix. Doncs, bueno, a partir d'aquí van poder fer una feina, almenys van sentir un discurs que no era el seu habitual i realment va ser, va ser realment interessant. Eh, perdoneu... D'aquest projecte, què és el que ens portem? Ens portem 170 nanos que van participar, 80 pares que van participar, dos demandes d'intervenció perquè hi havia uns nens que van poder verbalitzar dues situacions d'abús i un treball en xarxa amb tres districtes de Barcelona i dues ciutats de l'àrea metropolitana. Crec que és la manera de començar a treballar, tenir aquesta mirada transversal i apropar el màxim que puguem als serveis als ciutadans. I si no els coneixen, els haurem de donar a conèixer. Moltíssimes gràcies.